En aquesta hora tu ja ho saps, en Carlos Mazón ha dimitit. És poca vergonya, és cara dura, si en aquest vídeo procurarem xerrar clar i així com ho veu una persona normal que ha seva assegut en el sofà, és poca vergonya, només s'ha torbat un any. Durant un any, en la seva cara dura com el ciment armat, ha carregat en 229 morts sense immutar-se. I per què dimiteix? Que no se'n va, són coses diferents. Dimiteix però no se'n va. Per això. Perquè l'altre dia li varen dir el nom del porc. I cony, qualcú va aixecar les orelles i va dir que la gent encara està emprenyada. Què vols? Què vols? I han pensat, això tindrà conseqüències, anem a fer qualque cosa, perquè si no, a les pròximes eleccions d'aquí 2 anyets, les pròximes eleccions són la clau de tot. I li han dit, lleva't, perquè nosaltres hem de seguir governant. I ella ha dit, me llep, però no me'n vaig, mantenc la meva acta de diputat i així que me jutgin serà més mal de fer. Perquè en el final tot va d'això. I aquest tio, ja te diré el que és un desgraciat que mentre tenia València, que passava per ull, el tio era de festa, perquè tots sabem el que feia, cony, i que aquest home t'ha donat 8 versions de lo que estava fent mentre els seus conciutadans estaven perdent la vida. 8! N'hi ha una! Era de festa. Estava pegant. Tu ja ho saps el que estava fent. No importa que t'ho diguin, però com que té la cara tan dura, t'ha estat mentint durant un any. I només se n'ha anat quan li han dit que s'havia d'anar i ha posat les seves normes per anar-se'n. Ell és un desgraciat. I la gent que durant tot aquest any l'ha mantingut, la gent que li ha permès seguir, la gent que ara ha pactat amb ell la seva sortida, què és? Tu ho saps, no em porta t'ho dir jo. Va permès que aquest senyor hagi estat un any en la seva cara dura enfotent-se de tothom, haver-li permès és tan greu com el que va fer, o millor dit, el que no va fer ara fa un any. Un pot de decència, un pot de dignitat i sobretot un pot de no prendre la gent per beneita estaria bé. Que vos és igual absolutament tot. Només vos preocupa el que ve d'aquí 2 anys.